Moltes gràcies, senyor rector, senyora presidenta del Consell Social, autoritats, amics, amigues. Estic molt satisfet que el Consell Social m'hagi convidat a participar en aquesta jornada per poder compartir amb tan il·lustres col·legues aquesta sessió. En el meu cas, estic d'acord amb moltes de les coses que s'han dit, amb altres no, però si de cas ho deixarem pel debat. Però potser el que podria fer en la meva intervenció és fer una mica de complement en el sentit d'algunes coses que no s'han dit en les anteriors intervencions. Per començar, potser posaria més l'èmfasi en una de les parts en què està estructurat el debat. Democràcia, poder judicial, hem parlat molt i molt bé i amb coneixement de causa del poder judicial. Potser caldria també posar un èmfasi en la democràcia. Què demana del poder judicial, què demana dels jutges la democràcia? I per no fer-ho així tan abstracte, què demana una democràcia constitucional com les que nosaltres tenim, que tenim en els nostres països? En aquest sentit, caldria fer una distinció prèvia. Quan parlem de democràcia podem parlar com a mínim en dos sentits diferents i tots ells són rellevants pel tema que aquí ens ocupa. Un primer sentit que té a veure quan es parla de la legitimitat democràtica, es té a veure que les decisions les prenguin els representants del poble. El poble ha triat uns representants, aquests representants normalment ocupen el poder legislatiu i aquest poder legislatiu fa les lleis, diguem-ho així, sense més precisions. Abans s'ha esmentat tot aquest mecanisme que ja ve de Montesquieu i aleshores el paper que se li assignava als jutges era la bouche de la loi, en el sentit que eren simplement els transmissors d'allò que deia la llei. En passant diré que a vegades pensem que podem triar un model, un disseny institucional de democràcia constitucional en el qual els jutges siguin o molt activistes o molt actius, diguem-ho així, o que siguin més formalistes, que seria seguir la llei. A vegades en algunes intervencions, i ja aventuro la meva hipòtesi o la meva posició al respecte, crec que no tenim tantes opcions. No tenim tantes opcions per dir que els jutges, per exemple, farem un disseny en el que els jutges no seran actius. Actius em refereixo que aniran una mica més per la seva, com es deia abans. Crec que no, però això si de cas ho deixarem pel debat posterior, perquè crec que és un tema interessant mostrar a on rau la possibilitat del disseny institucional. Hi ha coses que, per molt que dissenyem, són com són, precisament per la funció que compleixen els jutges i per com són les normes. Però ara em voldria referir a aquest aspecte procedimental per un costat, que es concreta la legitimitat democràtica, per exemple, en el principi de majoria. Es decideix a través d'un principi, per tant, és un procediment. Aquest procediment, si se segueix aquest procediment, s'entén que hi ha legitimitat democràtica en les decisions que es prenen. Però, per altra banda, tenim democràcia en un altre sentit. Democràcia en el sentit del respecte a alguns drets. Democràcia en un sentit, diguem-ne, substantiu, per entendre'ns. Aleshores, la legitimitat no està en el procediment, sinó està en alguna mena de correcció que les decisions han de tenir. I aquesta correcció ja no és seguir un procediment, sinó que haurà de tenir algunes qualitats d'aquella decisió per tal de dir que aquella decisió és correcta des d'un punt de vista democràtic. Bé, les democràcies constitucionals el que fan és juntar aquests dos sentits de democràcia en realitat. Democràcia procedimental per un costat, democràcia substantiva per l'altre. I crec que s'ha de fer així. Hi ha valors en el procediment democràtic, hi ha valors en el respecte dels drets. El problema és que és difícil juntar-los. Cadascun tiba cap al seu costat. I aleshores, si això és així, quin seria el paper que els jutges podrien tenir? Jo crec que el paper dels jutges, i aquí jo interpretaré el poder judicial en un sentit molt ampli, ja sé que abans hem parlat amb el senyor Gómez Bermúdez, que ell em sembla que no mantindria aquesta posició, però aquí per entendre'ns també incluiria en el poder judicial els tribunals constitucionals, perquè si no
crec que ens deixaríem una part important d'aquesta idea, encara que no siguin jutges ordinaris, doncs crec que en jurisdicció ordinària crec que podem entendre per les coses que ara diré. Bé, la dicotomia aquesta entre el procediment i el substantiu al respecte d'aquests drets, que algú estigui pendent que els drets es respectin, clar, suposa un límit pel poder legislatiu, òbviament. Al principi de la majoria hi ha coses que no les pot decidir. Però també hauria de suposar un límit per part dels jutges, un límit en el que els jutges no podran fer determinades qüestions que s'han de decidir precisament a través del principi de majoria. Aquest límit, podríem dir, es pot concretar amb alguns exemples. Jo, per exemple, ja per entrar en alguna de les qüestions que abans anunciava la doctora López, per exemple, per discutir quan hi ha la sentència sobre l'Estatut, la sentència del 2010, un podria discutir si el Tribunal Constitucional fa bé en entrar en una qüestió que s'ha seguit tot el procediment, les majories que estaven previstes, inclús el poble s'ha pronunciat en un referèndum. Bé, aquí tenim ja una confrontació clara. No estic dient que en la Constitució que tenim, dins dels... no m'atreveixo a dir que la intervenció del Tribunal Constitucional fos extemporània i que no s'hagués de produir. Però si un hagués de fer un disseny, jo crec que ens ho podríem fer aquesta pregunta. Si haguéssim de fer un disseny de bell nou d'unes institucions d'una democràcia constitucional, deixaríem que aquestes decisions les prengués un òrgan jurisdiccional, o almenys el Tribunal Constitucional, diguem-ho així. Bé, això mostra certs límits que el principi de majoria i que aquella idea de democràcia en el sentit procedimental posa o hauria de posar en un disseny institucional de democràcia constitucional. Però, per no posar tant l'èmfasi en les coses, diguem-ne, negatives, dels límits que pot tenir el poder judicial, jo crec que també podríem pensar en les potencialitats que dona la funció jurisdiccional per tal de fer democràcies de més qualitat. I aquí ens aniríem a l'altre costat, a la idea de democràcia en el sentit substantiu, fer que es respectin els drets. Per suposat, aquí hi ha un problema. Si jo poso massa a la balança, col·loco massa drets, massa contingut de drets, és a dir, dono un recolzament a la democràcia substantiva excessiu o molt gran, aleshores disminueixo l'altre costat, perquè d'aquí ve la dificultat, que són vasos comunicants, i si augmento massa les potencialitats dels jutges, a vegades aleshores quedo limitat per la legitimitat democràtica, no puc utilitzar l'argument del procediment democràtic. Però hi ha certes potencialitats que crec que podríem estar d'acord en què són vàlides i que caldria incentivar. En aquest sentit voldria fer referència a una cosa que no s'ha dit, però que en la presentació la doctora López també esmentava, que és una mica la vessant internacional. És a dir, els factors que la globalització han conduït a aquest paper dels jutges en aquesta democràcia substantiva, diguem així. Un fenomen curiós que s'està produint ja de fa algun temps i crec que canvia o pot arribar a canviar la concepció que tenim els juristes dels nostres sistemes jurídics és un fenomen que s'anomena la fertilització creuada. Això és una terminologia metafòrica, òbviament, però té una certa... és una idea que crec que reflecteix un fenomen curiós, interessant i que potser no és massa conegut, sí pels juristes, però no per la resta de ciutadans. En què consisteix la fertilització creuada? De sempre hi ha hagut influències de tribunals d'uns països amb uns altres. Per exemple, la influència de la Cort Suprema dels Estats Units és reconeguda, durant molt de temps ha influït en altres corts constitucionals d'altres entorns. Bé, aquesta influència ha estat sempre. El que passa és que aquesta influència es produïa normalment només en una direcció. Era un focus que influïa en els altres, que il·luminava a través dels seus raonaments, de les seves argumentacions, i els altres
receptaven aquesta il·luminació o es veien il·luminats per aquesta font. També hi ha hagut, no cal dir-ho, instruments d'aquesta il·luminació que han anat des d'un punt de vista normatiu, és a dir, si tu tens un tribunal que és superior al teu, doncs òbviament estàs obligat de complir el que diu aquest tribunal, per tant la influència és clarament normativa i obligatòria. I això s'ha produït, per exemple, en els tribunals internacionals, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, on s'ha produït, com abans crec que algú ho ha esmentat, i el cas aquest, la qüestió prejudicial que es va fer a partir d'un jutjat mercantil de Barcelona en relació a les clàusules abusives dels contractes hipotecaris, etc. Bé, aquí hi ha una decisió d'un tribunal, en aquest cas de la Unió Europea, i que un podria dir, bé, la influència segueix sent perquè estem supeditats i per tant seguim tenint una mena de principi de jerarquia. Però el que està succeint actualment, ja des de fa un temps, va més enllà d'això, perquè per això s'anomena fertilització creuada, perquè va en tots els sentits possibles. Ja no només recíproc, en els sentits de tribunals estatals, tribunals internacionals que esmenten, que es basen en argumentacions dels tribunals estatals, tribunals internacionals que esmenten decisions de tribunals internacionals que no són els seus, que no hi ha relació jeràrquica entre ells. Què està produint això? Penseu, per exemple, per posar algun supòsit perquè s'entengui el que vull dir, que aquest mateix tribunal de la Unió Europea acaba elaborant una doctrina, per exemple, al voltant del principi de reciprocitat, i això, que anava en contra d'alguna idea dels sistemes del common law, dels sistemes dels països anglosaxons, per dir-ho breument, acaba sent recollit per un acord d'Austràlia. Evidentment, l'acord australiana no està supeditada al que digui un tribunal de la Unió Europea, però ho recull. Té sentit això i és bo que passi o no? Aquesta pot ser una doble pregunta. Té sentit? Crec que sí que té sentit, i el sentit, i amb això ho llançaré perquè després també puguem debatre, el sentit és que quan es reconeixen drets, sobretot en l'aspecte dels drets fonamentals o els drets humans en general, drets fonamentals reconeguts a determinades constitucions, aquests drets tenen components morals. Això és molt important i això em permetrà després dir alguna cosa respecte al que deia la companya, la senyora Caso. Inevitablement tenen una part que és moral, inevitablement. I aleshores què passa amb les qüestions morals? Que les qüestions morals no es resolen per majories. És per això que té ple sentit que en aquests àmbits no prevalgui el principi de majoria. I si això és així, clar, un podria dir, bueno, aleshores és que els jutges estan millor situats o tenen una especial autoritat moral sobre la resta. No, jo no crec que n'hi hagi ningú que tingui autoritat moral respecte a les altres persones, però precisament si es produeix una mena de comunitat de diàleg dins del, ja internacionalment i mundialment dins dels jutges, el que ens estan donant a entendre que aquell tipus de qüestions no es resolen purament per decisió, sinó que es resolen per argumentació. Abans es feia esment la importància de la motivació. Doncs bé, aquí és triplement important, perquè per qüestions morals el que compten són les bones raons, no qui ho ha dit o qui ho ha decidit. És per això que té perfecta lògica que un agafi una bona argumentació d'un tribunal que no té cap mena de relació jeràrquica amb ell. I això està produint un canvi, jo crec, que passa que estem immersos en ell, és molt difícil encara teoritzar-lo, però estem immersos en aquest canvi de passar de veure, haurem de passar de veure els sistemes jurídics d'una forma exclusivament jeràrquica, haurem d'intentar incloure també un aspecte, diguem-ho així, horitzontal, perquè es pugui entendre fàcilment. És a dir, horitzontal però a més amb aquesta idea recíproca, fertilització creuada, en definitiva. I això, i amb això acabo senzillament, ens porta la idea
i ara estic veient el rector que com és filòsof, doncs li agradarà el que diré, suposo. Vale. No, que la vella idea kantiana, la vella idea de la il·lustració, però que també va plasmar Kant, en el sentit que, en el seu text sobre la pau perpètua, la idea aquesta que pensaven que al final ha d'haver-hi un govern mundial. Jo no sé si ha d'haver-hi un govern mundial, hi haurien pros, hi haurien contres, però un podria començar a pensar que el que s'està produint és aquesta comunitat de diàleg entre les decisions dels jutges, precisament per fer respectar de la mateixa manera els drets, sigui un ciutadà d'aquí o sigui de Zimbàbue. Aquesta seria la idea. Per tant, d'alguna manera, no de la manera que va preveure Kant, perquè va preveure com un govern mundial, i això hi ha passes al respecte, però estem encara molt lluny, però sí de la manera aquesta comunitat de diàleg dels jutges. Jo crec que és una idea interessant perquè ens apropa a aquesta manera d'entendre les coses que, per exemple, Kant va plantejar, tot i que ell no va pensar, òbviament, que aquesta funció la podrien acabar complint els jutges en democràcia. Moltes gràcies.